Festa
de Lluïment dels Gegants de les Franqueses del Vallès. dels adults, ha estat un viatge intens i emocionant. Voldria agrair un per un d'aquestes tapetes verdes que eren aquí, però afortunadament comencem a fer molts. Perdoneu-me si no us menciono tots. Deixeu-me que avui mencioni a 5 persones que fan especial aquesta colla des del primer moment, que són en Miquel Guiu, la Gemma Conta, en Xavier Llopis, a veure si m'oblidaré, en Silen,